Bon dia. Bueno, anem a parlar del que serien les novetats que porta el nou pla respecte als comptes anuals. Com ja ha apuntat el David abans, aquest nou pla és força continuista a l'anterior, per tant, també a nivell de comptes anuals no hi ha grans canvis, ara ho explicarem. Però abans de començar, com que aquí jo crec que hi ha el contingut, o sigui, la gent que assisteix és bastant heterogènia en quant a la tipologia d'entitats i el grau de coneixement que puguin tenir de la comptabilitat pública, aquí tenim gent que són gestors de departaments pels quals la comptabilitat pública pràcticament se limita a executar el pressupost de despesa, quasi tots, no? Després tenim, i que no veuen res més de comptabilitat pública, no? Després tenim gent de les entitats autònomes administratives o d'entitats del sector públic que treballen en comptabilitat pública i que els seus aplicatius siguin GECAT o algun altre, treballen, executen el pressupost i alhora això doncs, els informa doncs, el 90 o 95% de la informació de la comptabilitat financera, no? Que seria un altre món, aquests. I per acabar tenim un altre col·lectiu de gestors que treballen amb la comptabilitat financera, apliquen el pla del 2007 des de fa temps i que a més fan un seguiment de la informació pressupostària que en el que el mecanisme d'elaboració de la informació és al revés, es treballa des de la financera i obtenim informació pressupostària. Per tant, és un col·lectiu una mica heterogènic quant al coneixement del que seria el pla de comptabilitat pública de la Generalitat, no? El vigent, el nou i l'anterior. Clar, aquí veieu la primera pàgina, diguem-ne, que tenia preparada. Veieu que el que hi ha és la comparativa en el que són estrictament els comptes anuals del pla del 96 i del 2017. Com veieu, clar, el pla del 96 tenim estrictament comptes anuals, són quatre, és a dir, és l'estat de liquidació pressupostària, el balanç, el compte de resultats i després l'apartat del compte anual, que és la memòria, que alhora inclou diferents estats comptables que són d'ús habitual per nosaltres, com el romanent de tesoreria, el resultat pressupostari, el quadre de finançament o l'estat de tesoreria, però que pròpiament no són comptes anuals, són estats comptables, que no és el mateix, no? En canvi, el compte anual, en els comptes anuals del nou pla, del 17, tenim 6 de comptes anuals, i dos d'ells són nous, no? Dos nous que venen directament pues, heredats del nou pla de comptabilitat general del 2017, del 2007. El pla general de comptabilitat de l'empresa seria l'estat de canvis de patrimoni net i l'estat de fluxos d'efectiu. Els altres quatre una mica són els que teníem. Balanç, compte de resultats econòmic o patrimonial, l'estat de liquidació del pressupost i la memòria. Els canvis, home, evidentment hi ha canvi, ara veurem en cada un dels 6 estats comptables, 2 són nous, per tant el canvi radical, els altres 4, doncs, alguns canvien més, alguns canvien menys. Jo diria que el que no canvia gens, o una cosa molt testimonial, perfectament irrelevant, és el de l'execució pressupostària d'ingressos i despeses, que bàsicament és substancialment igual que el que teníem, no? El balanç, evidentment, canvia força per adaptar tota la nova nomenclatura del pla. Doncs ja no tenim actiu circulant, tenim actiu no corrent, no? Ja entrarem el que seria els canvis derivats de fer ús de valor raonable en algunes partides, cosa que ha fet el patrimoni net i els criteris de valoració d'alguns actius i passius. I per tant el balanç també varia, però tampoc radicalment, a més de nomenclatura i del derivat de l'aplicació d'alguns criteris comptables novedosos, en última instància derivats del pla privat del 2007. No? El compte de resultats econòmico-patrimonial doncs ja veurem que sí, canvia molt. Primer és un estadillo que la comptabilitat pública no és que sigui molt rellevant, però canvia la forma. No? Fins ara teníem un compte tipus T, no? Un debe on hi havia les despeses i un haver on hi havia els ingressos, i ara tenim un compte més similar al tradicional compte de perdors i guanys d'una empresa, que és un anàlisi consecutiu d'ingressos i despeses corrents, resultat ordinari, corrent no ordinari, resultat ordinari, resultats extraordinaris, resultats financers i resultat total. No? I evidentment i també l'altra cosa, que està al final de tot, però per mi jo diria quasi que és la més important, és la memòria. La memòria del nou pla s'assembla, és molt exhaustiva, molt més exhaustiva que l'anterior, que entre nosaltres no es va arribar a aplicar quasi mai. Ara hi ha una memòria molt més exhaustiva que l'anterior, molt semblant a l'estructura d'una memòria, evidentment amb l'adaptació del que seria la informació pressupostària, molt semblant a l'estructura de la memòria d'una mercantil, d'una entitat subjecta al Pla General de Comptabilitat, i que a més, aquesta vegada és molt important,
que la memòria sigui com és, perquè a més estem obligats a aplicar-ho. Perquè, com veurem al final de la sessió, el nou compte general, que es va regular en la llei de mesures del 17, i el nou pla preveuen que el compte general de cada una d'aquestes entitats que formen part del sector públic i que, com veurem després, a partir del 18 s'agregaran al compte general de la Generalitat, doncs bé, el compte general de cada una d'aquestes entitats haurà de, tant del sector públic com del sector públic administratiu, per dir-ho així, els seus comptes generals, a diferència de com eren fins fa dos o tres anys, hauran de tenir la memòria. Han d'estar constituïts amb l'estructura i el contingut i la informació de la memòria que regula el pla de comptabilitat pública. No sé si a algú li semblarà estrany el que estic dient, però en l'àmbit de la Generalitat i les entitats autònomes només fa dos anys, que dos o tres anys, en què la memòria del compte general de les entitats autònomes i de l'administració general tenia una estructura de memòria, diguem-ne, però exhaustiva, no? Fins ara el compte general era com un sumatori d'estats comptables, no? Sense informació qualitativa. Bueno, evidentment, la memòria el que pretén és donar informació qualitativa per complementar els estats comptables. Doncs a partir d'ara, diguem, el que vull transmetre és que els comptes generals, els comptes anuals de les diferents entitats autònomes administratives, ICS Servei i l'administració general, hauran de tenir una memòria completa adaptada al pla de comptabilitat del 17. I com a tal, s'hauran de, ja m'avenço, el pressupost, els comptes anuals, el compte general del 18, el compte general de la Generalitat del 18 haurà d'incloure el compte general de totes les entitats en què la Generalitat té participació majoritària. I per tant, abans del 30 de juny del 19 hauré d'haver enviat degudament aprovat i auditat el compte general de cada una de les vostres entitats. En el primer any, això ho dic ara perquè després quan continuï no hi haurà gent de les empreses, millor que ho digui ara, si no em sembla que ho deixarem de dir. El juny del 2019 totes les entitats de la Generalitat en què la Generalitat tingui participació majoritària i estiguin inclosos a la llei de pressupostos hauran de presentar el seu compte general a la Generalitat perquè la Generalitat l'integri en el compte general de la Generalitat, que això fins ara no era així. El compte general de la Generalitat fins avui, fins al 17, és la suma, és únicament el compte general constituït per l'administració de la Generalitat, les entitats autònomes, l'ICS i el servei. O sigui, les 160 entitats restants no formen part del compte general de la Generalitat, sinó que van a banda, s'envien a la sindicatura a banda. Doncs a partir del 19 s'integraran. I no s'integraran només fent una agregació, sinó que haurem de fer la consolidació pressupostària i la financera. Això, evidentment, el 19 no podrà ser, però el 19 el que sí que podrà ser i voldrem fer és la consolidació pressupostària de tot el sector públic, la liquidació pressupostària de tot el sector públic. I en endavant, de manera successiva, anirem fent la integració financera per tenir la consolidació financera del conjunt del sector públic. O sigui que jo tinc feina fins que m'ajubili. L'Estat ja ho fa. Ho parlarem després de la sessió, però si de cas ja ho parlarem. Si no... Abans de continuar un a un, Diana, jo sempre m'agrada separar, que tothom tingui molt clar quan parlem d'estats comptables pressupostaris o quan parlem d'estats comptables de caràcter financer. No? I aquest PowerPoint una mica el que pretén és separar exactament els estats comptables que són pressupostaris dels que són de la financera. Veieu, de la comptabilitat pressupostària, doncs, evidentment tenim l'estat d'execució d'ingressos pressupostaris, l'estat d'execució de despeses pressupostàries, el resultat pressupostari, evidentment, el romanent de tesoreria, i teníem fins ara que s'elimina l'estat de tresoreria de l'any 96, que no, el pla vigent, que, bueno, que era molt simple, no? Tota assistència inicial, total de cobraments pressupostaris no pressupostaris, total de pagament menys total de pagaments pressupostaris està pressupostaris, dona lloc a una assistència final. Aquest, el nou pla s'elimina. Per la seva banda, el que serien els comptes anuals de caràcter, els estats comptables propis de la comptabilitat econòmico-patrimonial, doncs serien aquests, no? El balanç de situació, el resultat econòmico-patrimonial i diríem el quadre de finançament, que és un estat d'origen i aplicació de fons que està previst en el pla vigent del 96, però que tampoc no continua i que jo crec que, no sé si les entitats autònomes l'han acabat de fer alguna vegada, la Generalitat sí, però ara la Generalitat fa un parell d'anys que tampoc no el fa.
I després els dos estats comptables nous, no? L'estat de, canvis de patrimoni net i l'estat de fluxos d'efectiu. Molt bé, doncs anem a mirar una mica ràpidament. Després, en la sessió posterior, mirarem més les diferències entre el vigent i l'anterior, però aquí, diguem-ne, per fer una primera visió global, no? Com podeu veure, l'estat de liquidació del pressupost de despeses, pues, jo crec que és l'estat comptable més conegut per tothom, no? Aquest el coneix tothom, diríem, no? Potser algunes empreses públiques el coneixen parcialment, no tan exhaustiu, però perquè no tenen despeses compromeses, per exemple, no? Però en general, tant gestors de departaments com entitats autònomes administratives i entitats societat de comptabilitat pública és l'estat comptable més conegut. Bueno, aquí pues, ja veieu, no? És el detall a nivell que es vulgui, capítol, article, concepte, subconcepte, fins al màxim desglòs, fins a la subaplicació, pues, de l'evolució de la gestió pressupostària, no? El nivell en què els crèdits pressupostaris, el volum de despeses compromeses, el conjunt d'obligacions reconegudes netes, el total de pagaments, per diferència entre els dos anteriors, les obligacions pendents d'abonar, i aquesta cosa última que tenim, que és la columna aquesta, el romanent de crèdit, que abans en el pla vigent estava posat abans, no? Estava posat entre obligacions i pagaments, i ara el tenim al final a l'última columna. És l'única diferència entre el pla anterior i el pla que ha de venir. No sembla que hagi de dir massa més cosa, no? Del que seria aquest estat comptable, jo crec que és el més, és el que coneixem tots més, no? Bueno, evidentment podríem parlar molt, però no tenim temps tampoc, no? L'estat, el que seria l'estat d'execució del pressupost d'ingressos, pues, tampoc varia gaire respecte a l'actual, eh? Com veieu, pues, el mateix desglòs, el nivell que vulguem, capítol, article, concepte, subconcepte, el pressupost d'ingressos, evolució de la previsió pressupostària, les conseqüents modificacions i la previsió definitiva, quin és el volum de drets reconeguts. Aquí distingim una cosa que ja estaven distingides abans, però ara els separem. Diguem-ne, tenim per una banda els drets reconeguts, després tenim els drets anul·lats, després tenim els cancel·lats, i per diferència entre reconeguts menys anul·lats menys cancel·lats, tenim els drets reconeguts nets. En l'estat comptable vigent més a l'ús, el que preveia el pla, després de l'estat comptable els pots fer amb el nivell de desagregació d'informació que vulguis, però el que preveia el pla del 96, això només apareixia drets reconeguts nets, la informació sintètica. Ara ens separa drets reconeguts, drets anul·lats i drets cancel·lats, que donen lloc, restant els dos, el segon i el tercer del primer, tenim els drets reconeguts nets. Vale? La recaptació neta, pues, que seria l'import dels drets que efectivament s'han cobrat, i per diferència entre drets reconeguts nets i la recaptació neta, pues, els drets pendents de cobrar. Al final hi ha una columna nova, que tampoc és que sigui, bueno, un gran invent, que és la diferència entre la previsió i el que s'ha fet efectiu a nivell de drets reconeguts net, no? Bueno, aquest seria l'estat de liquidació del pressupost d'ingressos, que, bueno, la informació és la mateixa bàsicament, alguna varietat de la forma de presentar-ho. El resultat pressupostari, doncs, tampoc no varia gens. Bàsicament, el resultat pressupostari és la diferència entre el conjunt de drets reconeguts nets, per davant dels ingressos, menys les obligacions reconegudes netes. I la forma com es representa és una forma que va fent aquest càlcul parcial, diguem-ne, no? Això té això? Sí. Va fent aquest càlcul parcial a partir d'operacions corrents, ingressos, despeses, resultat. Operacions de capital, ingressos, despeses, resultat, no? Tindríem a l'apartat 1 el total d'operacions no financeres, el resultat per operacions no financeres, que seria una mica el resultat que prenem com a inici de còmput per calcular el resultat en termes de comptabilitat nacional, no? Però aquesta seria una altra història que no toca avui. Després tindríem actius financers, el resultat per actius financers, el resultat per passius financers, i capítol 8 i 9 d'ingressos de despeses, perdó, sí, 8 i 9, el qual ens donaria un resultat per operacions financeres, i per la suma del resultat per operacions no financeres i el resultat per operacions financeres tindríem el resultat total de l'exercici, que és aquest que tindríem aquí. El que té de particular el resultat pressupostari és que, bueno, nos demana una informació adicional que el que pretén, diguem-ne d'alguna manera, és netejar el resultat pressupostari de l'impacte diferencial que puguin tenir el diferent grau de correlació entre drets i obligacions en l'exercici. I li fa tres tipus d'ajustos, que de fet són dos. Si per el cas de que en el romanent el resultat pressupostari es fa un ajust per l'aplicació de romanent, per al cas de que algunes de les despeses de l'exercici, alguna de les obligacions pressupostàries de l'exercici s'hagin reconegut
s'hagin finançat no amb ingressos de l'any, sinó amb romaner de tesoreria incorporat, que és una cosa que molts de vosaltres esteu familiaritzats. Llavors, pel cas de que passi això, de que haguem aplicat romaner de tesoreria de l'any anterior, evidentment el que passa és que això tenim unes obligacions reconegudes que no tenen un correlato, una correlació en drets reconeguts. Per tant, el que obliga l'estat aquest del resultat pressupostari és fer un ajust sumant l'import d'aquestes, descomptant l'import d'aquestes obligacions reconegudes no finançades amb ingressos de l'any. I el mateix passa en la mateixa lògica i a darrere dels altres dos ajustos de desviacions positives i negatives de finançament en el resultat pressupostari, que és aquells projectes en què de finançament afectat en què no siguin perfectament correlacionades l'execució dels ingressos o l'execució de despeses, hem de fer el corresponent ajust per arribar a calcular el resultat, arribar a calcular el resultat pressupostari ajustat. Ajustat de què? Pues d'aquestes desviacions derivades de la manca de correlació entre drets i obligacions. Aquest és el nou romanent de tresoreria. Els canvis són menors. Hi ha algun canvi, bàsicament, bueno, ja sabeu que el romanent de tresoreria, que diguem-ne que és un estat que totes les entitats s'han anat familiaritzant en els darrers anys, un més que uns altres, diguem-ne, però tots, poc o molt, tant els que treballen a partir de la financera com els que treballen a la pressupostària, s'han anat adaptant. Clar, ens indica d'alguna forma és el sobrant de tresoreria que té l'entitat, no? O sigui, quan li quedaria, és el resultat acumulat positiu de l'entitat en realitat, quina capacitat de finançament tindria l'entitat si no tornés a cobrar ni un duro, què podria gastar si és positiu, clar. Si és negatiu vol dir que ha gastat més del que acumuladament ha gastat més del que podia en la història de l'entitat. En quant a format, això es visualitza molt fàcil, no? El romanent de tresoreria què és? Pues el que tinc a la caixa menys el que tinc de cobrar, pendent de cobrar, més el que tinc pendent de menys, més el que tinc pendent de cobrar menys el que tinc pendent de pagar. Llavors això, pues, els canvis que hi ha hagut en el nou pla bàsicament ho limitaríem a la forma de representar, la informació és la mateixa però està representada una mica diferent. Això d'aquí, els pagaments realitzats pendents d'aplicació estaven com a última fila del dret pendent de cobrar i de les obligacions pendents de pagar, ara apareix en un apartat singularitzat, és el mateix, operen de la mateixa manera. I l'altra cosa és que la provisió per dubtós cobrament, que era una mesura de prudència que obligava a no tenir en compte tots els pendents de cobrar, sinó aquells pendents de cobrar, però que raonablement cobrarem, per tant descomptaríem aquell que d'acord amb la història de l'entitat o el coneixement que sabem probablement no acabarem cobrant, doncs és un ajust que es fa al final del romanent, no dels drets pendents de cobrar. El que més és exactament igual. No varia, és una diferència en quant a la forma de representació, excepte el tema que ha comentat Ivan, que s'afegia al final l'ajust del romanent derivat del volum dels saldos del compte 413, és a dir, el volum de despeses meritades que per manca de crèdit o no necessàriament per manca de crèdit, despeses meritades que no s'han imputat a pressupost. Que no deixaria ser una forma de dir, si tens un resultat, un romanent positiu, dir, escolta'm, si el tens positiu però resulta que tens saldos 413, bueno, pues, la part que són 413 no són de lliure disposició. Lo raonable és que si els fas servir els incorporis per finançar el 413. Seria una forma d'afectació una mica particular. Però això ja ens ho trobarem quan s'apliqui. El que més, el romanent de tresoreria bàsicament en això continua sent el mateix. Clar, el balanç canvia bastant. El balanç, per exemple, bueno, canvia bastant. Per la gent que treballa en pla privat, que no són pocs de vosaltres, pues el balanç nostre del pla de contabilitat pública és molt, molt, molt semblant al balanç del pla privat del 2007. Té alguna peculiaritat que ara comentarem, però és molt semblant. Per la gent que treballa amb el pla del 96 des del punt de vista pressupostari, pues el balanç planteja algunes diferències. Això que comentàvem, una mica de nomenclatura, no? No tenim actiu fix, tenim mobilitzat, tenim actiu no corrent, no tenim actiu circulant, tenim actiu corrent. El que m'interessa més a destacar aquí, a part d'això, tornar a dir això que ha dit el David, que nosaltres el nostre pla del 96 introduïa coses, aspectes més avançats que el pla estatal del 94 i ara el pla estatal del 2010 va recollir diverses d'aquestes coses, el tractament de les subvencions com a capital, el tractament de les infraestructures i els béns destinats a l'ús general. Però què m'interessa destacar aquí de l'actiu? Pues una cosa que ha apuntat l'Ivan, que és la importància del fons econòmic.
És a dir, perquè un actiu sigui un actiu nostre, no és estrictament necessari que sigui propietat nostra. Si nosaltres la controlem econòmicament, que a més és una cosa que en comptabilitat nacional cada cop agafa més força i que s'ha traslladat a la comptabilitat financera, també. I, per exemple, els arrendaments financers, que és una cosa que fins ara es podien fer alegrement i com que jo crec que ja sabeu tots, ja no se'n poden fer, però si algú alguna vegada té la tentació de fer arrendaments financers, que torno a dir que ja no es poden fer, perquè sabeu tots que són operacions d'endeutament que requereixen autorització del Consell de Ministres i, per tant, vol dir que no tenim arrendaments financers, però si algú té arrendaments financers o vol continuar tenint arrendaments financers, els haurà de comptabilitzar com un immobilitzat material, ni intangible ni res, res. Material amb contrapartida a un compte de passiu, proveïdors d'immobilitzar. Vale? Això els que treballen en pla privat, això ja fa anys que ho fan, no? Però els que treballen en comptabilitat pública fins ara obligats amb això no estaven. Altres coses, bueno, tenim algunes cosetes particulars d'invencions immobiliàries, clar, són heredem coses del pla de comptabilitat de l'empresa que tenen sentit el pla de comptabilitat de l'empresa, que en el nostre podria tenir sentit, però bueno, no sé si la Generalitat té en algun àmbit té inversions immobiliàries dedicades a gestionar patrimoni, oi que no? Quasi no tenim patrimoni, doncs encara menys patrimoni immobiliari destinat a un ús diferent de l'ús públic, per dir-ho així, per obtenir un rendiment. El que m'interessa més destacar és això d'aquí. Una de les coses que canvia més és el compte de patrimoni net, els fons propis de tota la vida. I canvia, bàsicament, a part de la nomenclatura, que això és el de menys, canvia molt pel tema aquest dels ajustos de canvi de valor, que és una cosa que hauré d'explicar ara, quan parlo de patrimoni net, l'hauré d'explicar, però ja m'avanço. Això és conseqüència de que el pla del... Com vaig de temps? Perquè jo a vegades el temps no el controlo bé. Bueno, aniré molt ràpid. Aquí a patrimoni net, clar, vosaltres el patrimoni net per què varia? Perquè hi hagi noves aportacions o pel resultat, bàsicament, no? Hi hagi noves aportacions de capital o perquè hi hagi un resultat positiu o negatiu. El nou pla fa una cosa que és introduir... La tradició històrica nostra és que el criteri de valoració és el criteri de cost històric. Això, predecessió i tal qual. El nou pla introdueix tres possibles aplicacions de canvi de valor raonable com a valoració posterior, no a la inicial, sinó com a valoració posterior tu puguis adoptar el valor de mercat, simplificant. Vale? Llavors, clar, cada vegada el pla que fa és que alguna de les vegades en què pots aplicar valor raonable, quan tu apliques valor raonable, tancament se't manifesta un guany i una pèrdua, oi que sí? Vale, doncs en determinats casos, el pla que diu és que això no m'ho consideris, no m'ho portis a 129, no m'ho consideris resultat positiu o negatiu a l'exercici, aquest ajust de valoració que tu li has de fer a aquest actiu, aquest passiu, sinó que el portis com un ingrés o una despesa que li diu a patrimoni net. Vale? Llavors té uns comptes, 130, subdivisionàries del 13, per identificar aquests ingressos o pèrdues o beneficis derivats del canvi de valor. Això afecta, ja ho parlarem després més tard, diguem, les cobertures comptables a determinats passius financers i també a una cosa que apuntarem després i que jo li dono molta importància, que és la possibilitat de que a iniciativa o a proposta de la intervenció general hi hagi canvis de valor en actius immobiliaris, en actiu no corrent. Però bueno, això ja ho parlarem. Si no, no tindrem temps. La banda de... Bueno, també és molt important una cosa, les inversions financeres també s'ha de distingir, bueno, tota la problemàtica d'inversions financeres és de les coses més novedoses. Les inversions financeres fins ara era una cosa relativament simple, ara es complica bastant perquè depèn de la finalitat de la cartera, es comptabilitza d'una manera o una altra. Una cartera, si és per negociar, especular, cosa que a nosaltres doncs, no ens toca, no, en principi, bueno, ja veuríem, perquè tenim alguns derivats que no serien cobertures i els derivats que no són cobertures s'haurien de tractar com si fossin cartera especulativa. Però bueno, cartera negociació, cartera venciment, que és el normal, i el que seria el mentretant, és a dir, que no té una finalitat específica, aquests són els que els seus canvis de valor van a patrimoni net. I finalment la forma més habitual, que és la cartera de control, la cartera de la disponibilitat o el tenir actius financers acreditatius, la titularitat d'entitats, això que anomena el nou pla d'entitats del grup, multigrup i associades, que després ja parlem. La informació del balanç ha de distingir les quatre carteres, diguem-ne, no?
Què més diríem? No, el passiu, la banda que seria passiu no corrent i passiu corrent, bueno, hi ha algunes diferències que ara ens hi trobem a la manera d'informar del compte 400, per exemple. El compte 400 hem de distingir per operacions de gestió o no de gestió, amb operacions entitats del grup, a operacions que no són dintre del grup. En general, tot això pot donar lloc, tant això com això que ha comentat abans el David, l'Ivan, del tractament de les subvencions i de les rebudes i concedides. Clar, ara és el moment de... Bueno, ja ho parlarem això, però ara és el moment de decidir com s'adapta el GECAT per tot això, no? Llavors jo crec que hi ha moltes coses que evidentment serà el GECAT les que recollirà, però moltes altres, i entre aquestes jo penso en les subvencions rebudes i concedides, crec que és millor que el GECAT, no, el GECAT, quan dic GECAT dic l'execució pressupostària, no la toquem, diguem-ne, i siguin ajust a la financera tancament quan fem els ajustos per considerar subvencions reintegrables, no reintegrables, o les provisions i etc. És a dir, m'explico, si agafem l'article 48 de despeses, si fem concedim una subvenció a una entitat, la taula de conversió de la partida pressupostària, mantenim el que considerem ara com a despesa 65, la conversió en moviment en apunt financer, i és a final d'any quan mirem en funció de totes les subvencions concedides quines encara no estan justificades o pensem que no estan justificades i les transformem en un actiu financer. Jo seria més partidari de fer això que no fer-ho, no vincular-ho a l'execució pressupostària. 5 minuts no, ja acabo de seguida. Bueno, jo crec que això és el més... No té massa més. Aquest és molt tonto. El compte de resultats econòmic patrimonial, ja veieu que és... Bueno, ingressos ordinaris, ingressos de la gestió ordinària, o sigui, tots els comptes 7 que no siguin financers ni extraordinaris. Aquí tenim les despeses, les tindríem a continuació, les despeses ordinàries, despeses de personal, transferències, etc. Ens donaria un total de despeses de gestió ordinària i com a resultat, un resultat de gestió ordinària, diferència entre ingressos i despeses ordinàries. Això d'aquí, que li diem que té aquest nom així, doncs, altres partides no ordinàries i aplicacions de deteriorament, és el que tota la vida s'ha dit ingressos extraordinaris, ingressos i despeses extraordinàries, amb un altre nom. I després tenim ingressos financers menys despeses financeres, no? I dona lloc a un resultat d'operacions financeres i al final la suma de resultat ordinari, la suma de resultat no ordinari i la suma de resultat financer, doncs, dona lloc al resultat total. No té massa història, podem anar més ràpid. Aquest m'interessa més, els dos nous. Si de cas és la sessió posterior ho continuem parlant, però vamos. El que seria estat de canvis de patrimoni net, això era una informació que fins ara era un apartat de la memòria, l'apartat de fons propis de la memòria. Ara, en l'aplicació del pla del 2007 del sector privat, es va crear aquest estat comptable que l'àmbit de les, jo crec que l'àmbit de les grans empreses mercantils, però tenim molt sentit, però en l'àmbit nostre, pues, té sentit, però no massa, no tant, no? Diem aquí el que pretén aquest estadillo, el que pretén és que partint de que aquests són els components del patrimoni. De patrimoni de l'entitat, no? Patrimoni net. Patrimoni aportat, el generat, que seria el resultat, les reserves, l'ajust de canvi de valor, que és això que hem dit abans que informem com a conseqüència d'aplicar valor raonable a determinats actius i passius, uns en concret, i després aquest que coneixem molt bé, que és el desencadenament patrimonial, que bàsicament és tota l'operatòria de subvencions de capital, ingressos pendents d'aplicar, que és allà abans, a pendent d'aplicació, i ara diríem subvencions de capital, les diferents modalitats. Llavors, el que fa aquest estadillo, nosaltres partim del resultat, expliquem la variació del que ha tingut el patrimoni net en aquest exercici a partir de l'import de l'exercici anterior, li faríem els ajustos que s'haguessin derivat d'una cosa que és novedosa en el nou pla, que no és que no estigués abans, però ara està millor explicat que no pas abans, que eren els canvis de criteri i els errors, o dir, modificacions que tingui fetes cap enrere en l'últim balanç i que haguem detectat nosaltres en aquest exercici, això ens obligaria, a fetes de l'estat de canvis de patrimoni net, a fer un reajust de la composició del patrimoni net de l'any anterior. Normalment aquests ajustos van contra reserves, en general van contra reserves, si hem de modificar el resultat de modificar la composició del patrimoni net de l'any anterior per errors o canvis d'estimació.
I després el que es tracta bàsicament és d'explicar la diferència entre el patrimoni net de l'any anterior respecte a l'any corrent a partir d'aquests tres components. I els tres components bàsicament, bueno, principalment són dos. Què fa variar el patrimoni net d'un any a l'altre? Pues, bàsicament aquelles coses que hem identificat com ingressos i despeses de patrimoni net, que ara veurem que bàsicament és el resultat de l'exercici, més aquelles operacions derivades dels ajustos de valor per aplicació de valor renovable, això que dèiem abans, per aplicació de valor renovable a alguns actius i passius. I l'altra cosa, clar, doncs el que fa variar el patrimoni net d'una entitat bàsicament és les noves aportacions, les modificacions de les aportacions que hagin fet els propietaris o titulars de l'entitat. Aquest seria aquest estadillo primer que explicaria com s'explica la variació d'un any a l'altre a partir dels ingressos i despeses imputats a patrimoni net. El primer i principal és el 129, per descomptat, el resultat de l'exercici, el canvi principal, i després els dos tipus de moviments que pot haver per aplicació del grup 8-19, que són els nous grups de comptes de la comptabilitat del nou pla. En el 8 hi haurien les despeses de patrimoni net i en el 9 hi haurien els ingressos de patrimoni net. És a dir, així per simplificar, si nosaltres agafem, decidim que tancament de l'exercici volem valorar de nou aquest edifici, això valia 1.000 i sabem que val 1.200 o que val 800, i fem un ajust d'aquest tipus, el pla de comptes ens diu que això, aquest benefici que es manifesta, es tenim comptabilitzat per 1.000, el comptabilitzem per 1.200, aquests 200 de benefici no ho portem al 129, ho portem a un compte de grup 9, que el 136 em penso que és, no? Que és un 9, igual que el 6 i 7 moren al 129, a tancament, el 132, per exemple, que seria aquest, moren comptes de grup 8 i 9. M'esteu seguint? Bueno, hi ha molta gent que ja ho coneix, però molta altra no. Llavors, clar, per tant, aquí totes les operacions que tenen a veure amb aquesta aplicació del criteri de valor raonable. En les cobertures comptables també hi ha determinats actius financers. I en aquí hi hauria com aquests ajustos de valoració que fem per aplicació de valor raonable, quan es traspassen el resultat, quan es fan efectius i es traspassen el resultat, també, evidentment, deixen d'estar a fons, en el fons, en els comptes 13 i s'apliquen a 6 i 7 de resultats. Aquest també és la segona part, diguem-ne, de l'estat de canvis de patrimoni net, que explica les variacions d'un any a l'altre pels diferents tipus d'aportacions de patrimoni que pugui fer el soci a l'entitat. I l'últim seria l'estat de fluxos d'efectiu, que aquest és un estat que jo crec que pel sector privat té molta gràcia, que per nosaltres, doncs, jo crec que el sector privat li fa una aportació d'informació addicional bona, que per nosaltres no és que no l'aporti, però que nosaltres, com que tenim el pressupost, cosa que el sector privat no té, el pressupost, d'alguna manera, si agaféssim l'última columna del pressupost, ja ho tenim aquí, aquesta informació, no? Però bueno, té sentit, no? Diríem, què és el que fa l'estat de fluxos d'efectiu? Doncs t'agafa cobros i pagos, segmentant la informació per operacions d'explotació, operacions d'inversió i operacions de finançament, no? Per tant, explica la variació de la tresoreria per dèficit o superàvit de caixa en termes d'explotació, en termes d'inversió, o sigui, capítol 1 a 5, encara que és la financera, seria com el capítol 1 a 5 d'ingressos, de capital seria 6 i 7 d'ingressos i despeses, i les financeres serien 8 i 9, fent la traslació a la pressupostària. I després, deixeu-me, abans que acabi, una cosa que no està aquí, però millor que l'expliquem, perquè té a veure amb això que he apuntat al començament. Aquí. Aquestes tres cosetes ja l'afegirem al Power, però em vaig a donar l'última hora. Que si no parlàvem ara, ni que jo la següent sessió la faig amb gent que no és de sector públic, per tant no ho explicaria i és important que ho sabeu. A veure, el nou pla de compte, la llei de mesures del 17 ha revisat l'article 80, 81 i 82 de la llei de finances, que és el que regulava històricament des de l'any 82 la composició del compte general. Llavors ara, el compte general, el substancial és el que dèiem abans, ara el compte general no només està format per el que és Administració General, Servei Català de la Salut
X i entitats autònomes, sinó que afegim les, tots els consorcis, fundacions, entitats de dret públic o més el de privat, EDPs, no, ja els he dit tot, no? Em sembla que els he dit totes. Bueno, les 100 i pico entitats formaran part del compte general. Llavors, la llei de finances, perdó, la llei de mesures, quan modificava l'article 80, deia que per ordre del conseller se regularia la composició del compte general. I l'ordre conseller que regula la composició del compte general és precisament l'ordre que aprova el pla. Per tant, l'article 4 del pla és el que diu quina estructura tindrà el compte general. I el compte general pues, tindrà aquesta estructura. Tindrà l'administració general, les entitats autònomes comercials, les tres que hi ha, entitats de públic sumes al de privat, consorcis en participació, societats mercantils i fundacions. Això, bueno, seria, aquí és on insisteixo que el compte de cada una de les entitats han de ser els comptes, és on diu el pla, que els comptes de cada una de les entitats han de ser els comptes que preveu el pla. I com que el pla preveu sis comptes, aquests sis comptes són els que han format part del compte general de cada una de les entitats, inclosa la memòria. Segons el contingut i estructura previst al pla, que és el que hi és. I el que m'interessa és aquest. Això és directament llei de finances públiques, eh? L'article 81, 2 i 3 de la llei de finances públiques, que és d'interès en aquest cas per a les entitats del sector públic. Per què? Perquè aquí els diu, bueno, i les entitats autònomes també, els diu que aquelles entitats que estan subjectes a fiscalització prèvia, l'EAC, entitats autònomes administratives bàsicament i algun cas particular més, aquests han de tenir els comptes aprovats el 31 de març, degudament firmats per l'interventor. La resta d'entitats que no estan subjectes a fiscalització prèvia, que són la gran majoria, a 31 de març el que han de tenir són els comptes formulats, posats a disposició de l'auditor i tramesos també a la intervenció. Vale? I que a 30 de juny he de tenir els comptes aprovats, auditats i aprovats. Vale? I ja està. No volia dir res més.